Bona nit. L'Ajuntament de Cardedeu vol començar a fer passos perquè els horaris s'adaptin als estàndards europeus. Com a primeres mesures, s'avançaran algunes funcions del Centre Cultural de Cardedeu i també de l'Esbarjo Verdi, així com el ple del mes de febrer. Avui també parlarem de l'augment de població durant aquests últims anys a Cardedeu. I és que, segons el padró de Cardedeu, té 240 veïns i veïnes més que a principis del 2015. En la plana cultural veurem la segona edició del Tastautors 2016. Aquesta setmana els concerts han anat a càrrec del grup granollerí Setembre, presentant el seu primer disc, Les Hores Trobades. Els acompanyaven sobre l'escenari Ovidi i el Cub. De tot això i de molt més en parlarem a l'informatiu d'avui. Comencem. Avui s'ha celebrat el judici corresponent al recurs contenciós administratiu contra la delegació del govern a Catalunya interposat pels trabucaires de Cardedeu. El motiu, que retornin els 6.000 euros de sanció que Manel Álvarez, secretari de la colla, va acabar pagant, tot i haver-hi dues sentències judicials que eren favorables als trabucaires. Aquest periple judicial té el seu origen en la denúncia que el regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, va interposar durant la festa major d'ara fa dos anys, acusant a la colla de trabucaires d'haver simulat el seu afusellament. Una sentència de l'Audiència de Barcelona on quedava recollit que els trabucaires de Cardedeu ni havien apuntat ni disparat salves cap al regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, el secretari de la colla, Manel Álvarez, va haver de pagar a la delegació del govern una multa de 6.000 euros. És per aquesta sanció administrativa que avui s'ha celebrat el judici on Álvarez reclama que se li retorni l'import de la multa. Un cop han entrat a dintre, s'ha de dir que ens han sentit escoltats, que el jutge ha agafat totes les proves, ha explicat el per què no ha acceptat els testimonis, perquè dona validesa a l'informe de la policia local com a autoritat competent, que afirma que ens estava acompanyant en tot el moment del recorregut de les matinades del 2014. A més del retorn dels 6.000 euros, el secretari dels trabucaires també reclama que les costes judicials vagin a càrrec de l'administració. El judici ha quedat vist per sentència i es preveu que es notifiqui el veredicte en el termini d'un mes. Anar d'un punt a un altre es pot fer de moltes maneres, però quan una d'aquestes es repeteix una vegada rere una altra, es converteix en un camí. L'Ajuntament de Cardedeu i la Diputació de Barcelona han estudiat els entorns del nostre municipi precisament per veure aquests camins i fer-ne un inventari. A Cardedeu s'han registrat 35 camins que entre tots ells sumen més de 30 quilòmetres. Així es desprèn del recull que la Diputació de Barcelona ha fet en coordinació amb l'Ajuntament de Cardedeu. A partir de la informació recapitulada, s'han fet fitxes descriptives on s'hi recullen les seves característiques, des del topònim fins a l'estat de conservació. Això serveix per protecció civil, ara temes d'incendis, evidentment, molt ben serigrafiats, molt ben marcats, identificats, amb fitxes cadascun, amplades, allargades, punts i distàncies per la nostra brigada, per protecció civil, per bombers, que això certament és un tema complex, perquè hi ha camins que tothom pensa que poden ser públics i no ho són, perquè tenen un caràcter privatiu, perquè hi ha un propietari, o li en revés, fins i tot algun camí que pot ser privat o que pot semblar que sigui privat perquè hi ha un cadenat, però que en realitat és públic. Aquests camins uneixen Cardedeu amb municipis veïns com Sant Antoni de Vilamajor, Les Franqueses o Cànoves. La fase següent serà determinar-ne la propietat en els casos en què aquesta no sigui clara, per garantir que els camins siguin transitables i estiguin conservats correctament. El Vallès Oriental, juntament amb el Berguedà, són les comarques que més viatgers de turisme rural van rebre al llarg de l'any passat. Són dades recollides pel portal d'internet clubrural.com, que analitza els llocs on els seus visitants hi han anat més. Sant Pere de Vilamajor és un dels llocs que encapçala la llista. El Vallès Oriental, juntament amb el Berguedà, són els destins preferits del turisme rural, segons el portal clubrural.com. I un dels pobles que encapçalen la llista és Sant Pere de Vilamajor. Suposo que la proximitat a Barcelona, entre Barcelona i Girona, fa
pues, bueno, que la gent per proximitat doncs, vingui cap a aquesta zona. Penso que el Montseny té innumerables camins recorreguts per fer tant en bicicleta com en passeig familiar, de trekking, vull dir, el Montseny ofereix a nivell de gastronomia i a nivell de pobles bonics. A partir d'aquí poden marxar cap amunt, i és una extensió molt gran de bosc, i poden fer unes excursions molt bones. Un altre dels factors amb el que Sant Pere de Vilamajor juga a favor són les dues cases amb capacitat per més de 20 persones. A més, segons dades estadístiques del portal clubrural.com, els visitants de turisme rural de Catalunya prefereixen destinacions més petites i situades a l'interior per davant de la costa. La conciliació laboral i familiar és un camp de batalla des que als anys 80 el Partit Comunista Italià va posar aquesta qüestió sobre la taula. La discriminació cap a les dones per haver d'assumir tasques en l'àmbit productiu i també en l'àmbit domèstic han forçat a pal·liar polítiques per millorar aquesta situació. Tot i això, encara queda molt camí per recórrer. A Cardedeu hi ha dues escoles bressol municipals que garanteixen l'educació entre els 0 i 3 anys. A més, també hi ha un programa d'activitats extraescolars que permet descarregar als pares i mares de l'atenció als infants més enllà de l'horari lectiu. Des de l'Ajuntament de Cardedeu és precisament en aquest àmbit on es pretén concentrar els esforços per conciliar la vida laboral i familiar. Tenim intenció doncs, de continuar fent més activitats a tarda perquè entenem que és una franja horària que toca cobrir amb intensitat. Efectivament, hi ha moltes llars on els pares i mares treballen fins prou tard i, en canvi, la canalla surt de l'escola a 4:45 i, per tant, està clar que aquí toca dedicar una certa intensitat de serveis. Més enllà de facilitar la compatibilitat de la feina i la cura dels infants, un altre dels reptes municipals és qüestionar la conciliació com un problema únicament femení. En aquest sentit, la finalitat passa per estimular un repartiment més equitatiu entre homes i dones. Emprendre mesures per adaptar els horaris a uns costums que s'adaptin més als de la resta d'Europa. Aquest objectiu d'avançar l'hora dels àpats i acabar la jornada laboral d'abans necessita, però, de l'ajuda de molts agents socials. És per això que des de l'Ajuntament de Cardedeu s'estan impulsant algunes qüestions puntuals per ajudar. La reforma horària és una iniciativa encapçalada per les entitats del tercer sector davant la tendència a estar presencialment de manera excessiva al lloc de treball i a fer els àpats més tard del compte. Corregir aquests problemes permetria disposar de més temps per dedicar-se a l'oci, les activitats associatives o la família. Tot i que realitzar la reforma horària necessita d'un consens social on intervingui des del comerç a la indústria, passant per la cultura i l'educació, l'Ajuntament de Cardedeu aposta per petites modificacions que propiciïn aquest canvi. Avançar els horaris d'alguns dels espectacles o mirar que algunes de les activitats que es fa des de la restauració també poguessin fer-se en horaris una mica més d'hores. I el que intentarem d'alguna manera és que el que fem nosaltres, que encara no està tancat del tot, vagi en aquest àmbit específic, el de la cultura. A més d'adaptar l'horari del Centre Cultural i l'Esbarjo Verdi, de cara al febrer també s'avançarà 3 hores al ple municipal, que passarà a celebrar-se a partir de les 4 de la tarda. La manca de pluges i les altes temperatures estan creant una situació de sequera normal per l'època de l'any en què ens trobem. És per això que des dels bombers voluntaris de Sant Antoni de Vilamajor demanen extremar les precaucions davant el risc d'incendis. En els últims 2 mesos, les precipitacions al Vallès Oriental han estat mínimes. Aquesta manca de pluges està provocant que l'estat dels boscos i els embassaments se n'estigui ressentint. El nivell dels pantans se situa a dia d'avui en el 71%, quan ara fa un any, en aquesta època, era del 96%. Davant aquesta situació, es recomana augmentar les mesures per evitar incendis. Des dels bombers voluntaris de Sant Antoni de Vilamajor, s'aconsella no encendre cap tipus de foc. Com està tot molt sec, els boscos, la gent que va d'excursió, la gent que va a fer pícnics, campistes, inclús la gent de les urbanitzacions que fa barbacoes, estem tocant un risc semblant a la campanya forestal. O sigui, avui en dia, a l'hivern, pot haver-hi un GIF, que és un gran incendi forestal, com podia haver-hi fa 5 anys a ple estiu. Si la situació de sequera no es reverteix, caldrà parar també especial atenció durant la Setmana Santa, donada la major afluència de persones al bosc.
Fa un any que va sorgir el startup de viatges Guainabox, fruit de la idea de dos enginyers de 23 anys. La seva intenció era només fer una prova de viabilitat, però s'ha convertit en un portal de viatges a destins secrets per 150 euros. Des d'aleshores ja han viatjat més de 6.500 persones. Només cal triar el cap de setmana i assenyalar aquelles ciutats on ja has estat. Un dels seus creadors és en Ferran Blanchet, de Cardedeu, i ens n'explica això. De hacer locuras, vámonos de aventura. Guainabox és una pàgina web que ofereix viatges de cap de setmana amb destin sorpresa per 150 euros, allotjament inclòs. Diuen que és fruit d'una idea boja que van tenir dos enginyers i que només pretenia ser una prova. Al principi era un interrail aeri i el projecte va començar a evolucionar fins que ara som, bueno, aquesta nova idea de viatjar a destí sorpresa. Molts dels seus startups de referència en el sector tenen un creixement més lent. L'èxit de Guainabox l'atribueixen a tres raons. La primera és que el preu està bastant bé, són 150 euros les dues nits d'hotel i els vols. La segona pota important és que és un viatge sorpresa, no saps el destí fins dos dies abans. I la tercera pota és que el preu és fixe i és sempre el mateix, independentment del cap de setmana que sigui. I és que en tan sols un any han facturat més d'un milió d'euros i tenen a 16 persones treballant a jornada completa, el que es tradueix en més de 6.500 viatgers. T'atreves a vivir tu, Guainabox? Les obres de realització per l'escola Els Quatre Vents han deixat al descobert un poblat neolític d'especial importància no només per Catalunya, sinó també per tota la península. En concret, s'ha trobat un assentament neolític de dues cabanes construïdes en solera de pedra, intactes, úniques a tota Catalunya i de les poques que hi ha a Espanya i Europa. El poblat era una construcció planificada de principis del neolític, amb les cabanes, set focs o forns amb restes de fustes i una zona diferenciada funerària, en la qual s'han trobat dos esquelets, un d'ells amb una cabra i un bas. Són unes troballes d'entre el 4.500 i 4.800 abans de Crist, és a dir, de fa uns 6.000 anys. El fet més rellevant de la descoberta ve donat perquè l'assentament està intacte, amb la conservació extraordinària gràcies a unes inundacions produïdes al llarg dels anys i amb una singularitat única. Les troballes no impedeixen la construcció de l'escola Quatre Vents, però sí que planteja adaptar l'edifici per tal que aquestes siguin visitables. Bercel i Alidé Sanz van ser els encarregats de donar el tret d'inici al Tastautors. Divendres passat, el cicle de concerts va seguir i ho va fer de la mà del grup granollerí Setembre, que va presentar el seu nou disc i també de l'espectacle Ovidi al Cub. Dues propostes ben diferents que van omplir la sala Sarau. I recordar-vos que demà serà l'última sessió del Tastautors. Es farà al Centre Cultural i actuaran Marc Parrot i David Carabent. El Tastautors va tornar a complir amb una de les seves premisses, donar a conèixer grups nous d'arreu de Catalunya. En aquesta ocasió, la sorpresa va venir de la Vall d'Aran, cantant en occità Alidé Sanz. Ben pocs entenien el que explicaven les cançons, però mica en mica va desvetllar el significat de les lletres. Divendres ens va presentar el seu primer disc, Et Paradis ei en tu, el paradís que hi ha en tu. 12 composicions pròpies que busquen el paradís, les llums i les foscors que s'amaguen a l'interior de les persones. Amb ritmes com la rumba, el reggae i el soul, va animar la gent, que van aplaudir fins que l'artista va fer bisos. I de la Vall d'Aran vam anar directes al País Valencià. Bercel ja va venir a Cardedeu el mes d'octubre en aquell concert d'homenatge a Ovidi Montlló. Ara el grup del COI venia preparat per a mostrar les cançons del disc Arguilaga. En format trio ens va presentar les cançons d'aquest disc, on el gran protagonista és el foc, un disc amb veu pròpia on s'ajunten la cançó, l'arrel i la modernitat. A través de la cançó d'autor, el rock, el pop i el folk ens expressa emocions i la seva visió de la societat. Els concerts seguiran aquesta setmana i ho faran de la mà del grup granollerí Setembre i de l'espectacle Ovidi al Cub.
El proper 7 de febrer, la mitja marató de Granollers, Les Franqueses, La Garriga, complirà 30 anys. Per fer-les possibles, una dels seus corredors són indispensables també els voluntaris que s'encarreguen de tota la logística de la cursa. L'Institut Manel Raspall de Cardedeu es va implicar en aquesta tasca des de la seva primera edició. Ara, 30 anys després que comencés aquesta col·laboració, ho recullen en una exposició. I és que any rere any, prop d'un centenar de voluntaris d'aquest institut s'encarreguen dels avituallaments en el quilòmetre 5 i 15 durant la cursa. L'exposició, inaugurada avui, està als passadissos del centre educatiu. Amb els 30 anys, no només de la col·laboració de l'Institut amb la mitja, sinó de la mateixa mitja. És a dir, que hi ha tantes edicions com col·laboracions ha fet l'Institut. I pensem que pel moviment que fa d'alumnes i pel moviment que fa de professorat, doncs era important commemorar-ho com cal. L'Àlex ens va trucar, ens va dir, escolta, ens interessaria, ens vam apuntar de seguida i s'ha fet, diguem-ne-li, nosaltres hem fet una certa divulgació, hem buscat els nostres arxius, ells també han fet crida a la gent i tot el material que hi ha aquí és sumatiu, és de molta gent que ha col·laborat. Sí que acabem l'informatiu d'avui dijous. A continuació us deixem amb un batalleta sobre el canvi de nom de l'Avinguda Bandera Espanyola. Nosaltres tornarem a ser aquí dilluns en un informatiu en directe. Bona nit.